Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts un altre cop i benvingudes un altre cop en el meu canal Aprenguem Català, i en aquest vídeo veurem números i cardinals, que seran extrets de la pàgina web cursdecatalà.com. L'enllaç us el posaré a la descripció del vídeo. Doncs, comencem. Aquest és el llistat de cursdecatalà.com i començaré de dalt a baix, d'acord? Aquí teniu el valor escrit a l'esquerra i a dreta la transcripció en català, d'acord? Doncs comencem. El 0, el 1, també es pot dir una, el 2, que es pot dir dues, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Després tenim el 30, el 40, el 50, el 60, el 70, el 80, el 90 i el 100. A partir del 20, tots els 20, els 30, o sigui, per exemple, el 21, el 31, el 32, el 43, per exemple, el 55, el 20 és 21, 22, però traient la I, ja després és 23, 24 més 20, però és 31, 32, 33, ja la I ara no es transcriu. Veus? Tenim aquí un exemple del 33. 22, 23, 24, 25, 26, 22, 33 ja no té la I, 40, 41, no és 41, és 41, 42, 50, 51, 52, 60, els 70, utilitzant la regla del 30, i el 20 té una I entremig, 29, 29, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20 i 1, 21, també pot ser 21, 22, també es pot dir, 23, 29, d'acord? Ja després ve el 30, 31, 32, etc. El 40, el 50, el 60, el 70, el 80, 81, 89, per exemple, 98, per exemple, 100, després vindria el 200, el 300, o sigui, 2, i després 100, d'acord? I aquí tenim un exemple del 250, 736, per exemple, o 721, d'acord? Aquest seria un altre exemple. Els milers, 1.000, 3.000. I aquí tenim un número una mica més llarg, 83.420 i allí en recordeu-vos amb el 20, 20 i 1. 1.019 milions, d'acord? Ara repetiré de seguit sense donar una explicació. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 30, 33, 40, 41, 42, per exemple, 50, 55, 57, per exemple, 60, 66, 61, per exemple, 70, 77, 80, 88, 83, per exemple, 90, 93, 100, 101, 102, 110, 123, per exemple, 200, 50, 736, 1.000, 3.000, 700, 800, 800, 900, i ja després ja ve el 1.000, tenim el 3.000, el 4.000, el 5.000, el 8.000, aquí tenim un exemple de 83.421, exagero, però és 21, ho dius ràpid, seguit, 1.019 milions, i ara els cardinals, l'abreviatura i el número, i la transcripció, primer o primera, segon, segona, tercer, tercera, quart, quarta, cinquè, primer, primera, segon, segona, tercer, tercera, quart, quarta, cinquè, cinquena, sisè, sisena, setè, setena, vuitè, vuitena, novè, novena, desè, desena. D'acord? Ho torno a repetir.
amb els números primer, primera, segon, segona, tercer, tercera, quart, quarta, cinquè, cinquena, sisena, setè, setena, vuitè, vuitena, novè, novena, desè, desena. D'acord? I fins aquí el vídeo. Espero que l'hagueu gaudit. Us deixaré, com ho he dit al principi, l'enllaç en la descripció del vídeo i us animo a això, de que també busqueu per vostre compte, de que utilitzeu eines com el Softcatalà o el diccionari dil.org, que jo també l'utilitzo, i que també podeu escriure i si no el sabeu parlar ho utilitzeu a casa o amb els amics, o amb les amigues o a les escoles, que no passa bé, que és una forma de comunicar-nos tan maca com el castellà, que també ho és. D'acord? I res, doncs a poc, i que com sempre tots els cursos estan dirigits per tothom, val? És igual que siguis molt jove o molt més gran, no hi ha edat mai per aprendre, d'acord? I ja, com sempre, que tingueu un bon dia, una bona tarda o una bona nit, i que tingueu un molt bon dia, i gràcies per veure el vídeo. Adeu.